Bé, jo crec que bueno, personalment m'he sentit bé. Bueno, esperem que continuem així i aviam si l'any que ve continuem jugant o no, ja veurem. Però bé, en línies generals crec que m'he sentit bastant bé. Bueno, son experiencias que ganas. Es un gran orgullo compartir vestuario con grandes jugadores y bueno, ellos se portan muy bien con nosotros, con los que llegamos y estoy muy agradecido. Sí, no, yo, vamos, sense cap mena de dubte, no? Tant els jugadors, cos tècnic, com ajudants del club, hem fet tot el possible per estar el més a dalt possible. No hem tingut sort, hi ha algun moment que no hem tingut sort, però segur que el club seguirà creixent perquè tot està encaminat cap a això.